En primer lloc, dir que estem encantats d'estar aquí en aquesta iniciativa tan maca de la Fundació Catalunya La Pedrera. Pensem que és una iniciativa fonamental pel desenvolupament de la recerca translacional. Pensem que és la manera per realment retenir talent i fer que el personal sanitari pugui fer recerca. És la manera que veurem com podrem millorar el tractament i el maneig dels nostres pacients a través de la ciència i el coneixement. I per això estem molt contents de tot aquest recolzament que tenim d'aquesta fundació i d'altres.